Bon dia, Alfons. Una entrevista més. Com estem, primer? Molt bé. Molt bé, Molt no? Bé. Aquí estem, sí, sí. Treballant una estoneta. Avui no ha pogut ser. Són entrevistes online. Nosaltres estem confinats. Però ja, bueno. Ja. No, no, ja ho veig, ja. Bueno, més, és que la pregunta potser hauria de ser com esteu vosaltres, no? Bueno, nosaltres amb David estem una miqueta més delicats. Jo, molt bé, esperant que em donin d'alta ja per i treballar en línia amb vosaltres, amb tots. Però bé, bueno, anar fent no, les informacions. Parats no heu estat, que jo us continuo seguint i sí, la ràdio no para i nosaltres no parem, de veritat que tens raó. I clar, la informació és vida i nosaltres la informació és un volum impressionant de feina. Alfons, jo tinc aquí a Marta. Marta, bon dia. Bon dia. Tens una miqueta... tens una pèrdua de connexió i si de cas faré jo la pregunta a l'Alfons, vale? Alfons, bueno, van saber ahir per al Tribunal Suprem, no?, que la inhabilitació del president Quim Torra. Sí, quin és el vostre posicionament? A part de les declaracions que vas enviar, no? Sí, a veure, el que va passar ahir no deixa de ser, doncs, el que ja havíem comentat feia dies. Vull dir, això era un desenllaç anunciat, no? Això era una crònica anunciada, total. Vull dir, aquesta gent s'han decidit sí o sí, doncs, escapçar el govern d'aquest país, govern legítimament elegit per les urnes, i doncs s'ha buscat aquest subterfugi via que aquest senyor ha vulnerat, no?, la imparcialitat que ha de regir en tot procés electoral, i la Junta Electoral, un òrgan, doncs, administratiu, s'ha posat al servei del Tribunal Suprem de manera que s'ha utilitzat per escapçar literalment el govern de la Generalitat i inhabilitar a un president. Jo crec que el despropòsit és major, o sigui, no pot ser que per penjar una pancarta que posi llibertat presos polítics, per penjar, doncs, un llaç groc, aquí es pugui dir que, doncs, hi ha un ànim partidista que està vulnerant el que hagi de ser la neutralitat en un procés electoral. Això és una barrabassada, és una animalada, no té cap mena de sentit. I simplement el que certifica és el que ha passat ja durant tota la història, no? Recordem Puig i Cadafalch, recordem Macià, recordem Companys, recordem tants presidents que, evidentment, sigui quin sigui el color, sigui quin sigui el qui mani a Espanya, doncs directament acaben, doncs, inhabilitats, exiliats o, en el pitjor dels casos, fins i tot afusellats. Llavors, clar, el moment és molt complicat, perquè jo crec que la societat catalana ja fa massa temps que surt al carrer, que aguanta, doncs, i aguanta perfectament situacions que jo em sembla que són molt poc comprensibles per part del que és l'estat espanyol. I mentre passa això i mentre se'ns està aquí venguent, i des de Mataró diferents forces polítiques ens diuen, no?, que tothom està sotmès a la legitimitat, quan veiem el que està passant avui en Bankia, vale?, quan veiem el que està passant avui o ha passat aquests dies amb un PP que destrossa uns discs durs a cara descoberta, o amb el que ha passat amb els fondos de reptiles allà a Andalusia, i aquí no passa mai res, amb el que ha passat amb un govern que es deia progressista, que ha posat una alfombra vermella, no?, perquè hi hagi un rei emèrit que se'n vagi a viure a Abu Dhabi a tot luxe, mentre aquí la gent ho està passant malament. I després ens han de vendre aquí que bé, que això són les regles del joc i que aquí, doncs, tothom està sotmès per igual. Jo ho sento molt, però això, evidentment, no s'aguanta pel lloc. I jo, que treballo en l'àmbit del dret, a mi ja em vindran a dir el que voldran. Però això és una sentència feta a mida i feta explícitament, doncs, perquè havia de ser, doncs, ahir, abans de l'octubre, quan era quan volien treure-la, i a més ahir, que coincidia, doncs, amb un judici a la Tamara Carrasco, que per cert en el seu dia també se la va, doncs, imputar per actes terroristes quan envia un WhatsApp, o ahir en Peça Rodona també a Manresa, on també se'l va inhabilitar.
o a dos joves, em sembla que ahir també tenien judici per protestar en un acte de Ciudadanos. Llavors, o sigui, el despropòsit és ja tan habitual i tan enorme que, evidentment, el que està clar és que això no és un estat de normalitat democràtica i jo crec que ara sí, els partits independentistes hauríem de començar a fer un canvi de xip. El que està clar és que des dels 3 anys de l'1 d'octubre les coses no funcionen, no estan anant com ens agradaria a nosaltres. I jo crec que Espanya, en aquest sentit, ens té ja massa acabats, sap perfectament de quin peu calcem. I jo crec que potser el que hauríem de començar a pensar és en fer les coses diferent de com les hem fet fins ara. I això vol dir, doncs, potser no actuar tan previsiblement i, doncs, gestionar tot allò que sigui possible del dia a dia d'aquest país, però sobretot tenir molt clar que si volem nosaltres sortir d'aquest estat, que no només fa repressió contra els que són independentistes, sinó que a més menys té el que podríem dir la regió catalana, no? dintre d'aquest estat espanyol, menys té aquesta minoria amb tantes coses com amb el tema fiscal, com amb el tema de dèficit d'infraestructures, com amb temes de, com puguin ser, doncs, gestions des de l'aeroports, línies de tren, vull dir, està clar que nosaltres no hi tenim encaix en aquest estat i està clar que no deixem de ser sempre una moneda de canvi dintre la política espanyola i jo crec que hem de fer un cop de cap i hem d'entendre que no podem continuar amb aquesta dinàmica, inclús amb els propis errors interns que nosaltres també cometem. Alfons, vam veure quasi 200 persones davant d'un ajuntament, no? per aquesta situació. Què opines sobre aquest tema? Bueno, a veure, és que realment, quan va començar l'acte eren pocs, perquè jo vaig veure poca gent, no? Una primera, diguem, hi havia una primera rotllana de persones, però entre que arribes allà, parles amb uns, amb altres, a veure com fareu l'acte i això, qui parlarà, qui no parlarà, si hem de dir alguna cosa, i quan aixeques el cap i de cop et trobes amb tantíssima gent allà, clar, i amb la situació en la que estem ara, jo realment crec que és una mica el que estava dient. O sigui, la gent d'aquest país ja fa molt de temps, i jo crec que això hauria d'anar més enllà de la ideologia de cadascun, jo crec que fa molt de temps que està veient que això no és normal, que aquí hi ha uns funcionaments del sistema que no estan doncs, seguint el fil doncs, democràtic que s'hauria de seguir. I que, diguem, hi ha la posició d'un àrbit, no?, que és imparcial i que és aquest poder judicial, que juntament amb el rei o la monarquia, diguem que s'han fet com propietaris una mica de l'estat espanyol i fan i desfan una mica el que volen. Jo crec que de vegades els governs de Madrid, com pugui ser ara Pedro Sánchez o en el seu dia el PP, de vegades juguen amb aquest poder judicial a veure si fins a on el poden controlar o no el poden controlar. Que, diguem, sabem perfectament que el Consell General de Poder Judicial el controlen els partits per nominacions directes, llavors. Però jo crec que hi ha un punt que se'ls escapa de les mans, perquè al final aquest poder judicial no actua, o sigui, simplement amb criteris purament jurídics, sinó que jo crec que interfereix i comença a actuar també amb criteris polítics. I aquests jutges, jo crec que en aquest punt és quan estan travessant aquesta línia tan fina que no s'hauria de travessar, en el qual ells haurien de tenir un paper d'àrbitre imparcial absolut i passen doncs, a formar part, no?, d'aquest estat que podríem dir repressor, que jo crec que és quan es produeix aquesta anomalia democràtica en tots els sentits. Parlant d'una miqueta a l'actualitat de Mataró, van haver dues declaracions per la ple de dijous, no?, d'ocupacions. Conta'm una miqueta. A veure, amb el tema de les ocupacions, com amb tot, doncs, hi ha hagut progressos i també hi ha hagut una mica, doncs, de vegades jo crec que han fet passes enrere. Clar, el punt d'aquest mandat, almenys que jo hagi viscut com a regidor més conflictiu, va ser amb l'ocupació de l'edifici de Jaume I. Qual jo crec, sincerament, que per part de l'alcaldia i per part del govern municipal es va trigar moltíssim en prendre doncs, decisions importants al respecte d'aquest edifici. Si que al final, bueno, clar, es va arribar a una solució. Bueno, es va arribar a una solució
després de més de 7 mesos de tenir els veïns i veïnes martiritzats. Vull dir, llavors, a mi em sembla que més enllà, i aquí vaig una mica, d'aquestes declaracions institucionals que periòdicament anem presentant els grups polítics a l'Ajuntament de Mataró, que està molt bé, però que no deixen de ser declaracions d'intencions, jo crec que el tema ja està suficientment madur com perquè des de l'Ajuntament i pràcticament tots els grups polítics ja tinguéssim una idea una mica clara de quin ha de ser el nostre posicionament com a ciutat davant del tema de les ocupacions. I a partir d'aquest posicionament, saber quines eines hem de tenir en marxa perquè això s'aturi i no vagin a més. Llavors, entre que de vegades sembla que uns volen fer política amb el tema de les ocupacions i que, per altra banda, jo crec que hi ha un dèficit legal important i també hi ha una confusió d'idees important en partits, sobretot de l'esquerra, doncs jo crec que això produeix un còctel bastant explosiu. Nosaltres, en aquest sentit, ho tenim molt clar. I sempre ho he dit. O sigui, d'entrada, aquí es juga a discriminar amb el tema de les ocupacions. No, és que hi ha unes ocupacions que són bones i n'hi ha algunes altres que no tant. No, a veure, escolti'm una cosa. Les ocupacions no es criminalitzen nosaltres. Les ocupacions les criminalitza el Codi Penal. Una és via l'article 202 i l'altra via l'article 245. O hi ha un allanamiento de morada o hi ha una usurpació de morada. A partir d'aquí, aquí el que ha passat és que amb la crisi del 2008, jo crec que hi ha hagut un sector de l'esquerra que es va sentir molt identificat perquè va ser una crisi tremenda, que aquí es va sortir sobretot l'any 2012, del qual d'aquí van néixer una sèrie d'entitats, que coneixeu bé, que realment va afectar molt a moltes famílies i realment es van produir una sèrie d'ocupacions que sí que es podia considerar que eren de moltes famílies que s'havien quedat al carrer i havien de tenir una cobertura en el tema de la vivenda, no podien quedar-se fora. Llavors, però això va passar el 2012. Jo crec que el perfil que tenim avui d'ocupació no és aquest mateix. Jo crec que és molt diferent la situació que tenim a Mataró i el fet d'ocupacions que s'està produint. Tot i tenir encara un problema de dèficit habitacional important, però jo crec que el problema és molt diferent. Llavors, quan juguem a discriminar, de dir, no, home, si són pisos dels bancs es poden ocupar. Si són partits... No, cuidado, perquè quan fem això estem incorrent en un risc enorme, perquè si nosaltres enviem el missatge que els pisos dels bancs es poden ocupar, encara que no ho diguem implícitament, però diguem que tàcitament diguem que es poden ocupar, el problema serà que es produiran ocupacions com la de Jaume I, en la qual, sí, clar, la propietat és el banc, mira, per ells anirà. No, per ells anirà no, perquè hi ha un veïnat al voltant d'aquests edificis i destrossen la convivència del voltant. Llavors, s'ha de ser molt curós amb aquest posicionament. Llavors, jo crec que actualment a Mataró s'hauria de tenir un posicionament molt clar al respecte i després una sèrie d'eines, com pugui ser aquesta divisió de la policia local que es pugui dedicar exclusivament a les ocupacions. Hi ha instruccions de fiscalia que estan apuntant ja directament a que si es produeixen amb força o amb violència les ocupacions, encara que no sigui allanamiento de morada en el domicili habitual, també hi ha eines per actuar. Hi ha també un protocol que acaba de treure també via instrucció al Ministeri de l'Interior, que també t'està donant eines perquè es faci. I jo crec que els cossos i forces de seguretat, per part de les administracions, també els hem d'explicar que realment nosaltres també hi donem suport en això, perquè llavors ells també actuaran amb molta més fermesa i actuaran simplement sabent que això és una cosa ja realment acceptada dintre de l'àmbit polític. Perquè si no, al final, el que està al carrer, a peu de carrer, fent aquesta intervenció, com que sap que darrere no hi ha un suport polític explícit o per part de l'Ajuntament, simplement agafa, es remet a buscar a tenir o en espera de tenir una ordre judicial i ja està. I això retrassa tots aquests temes moltíssim. Per tant, nosaltres el que volem deixar molt clar és, escolta, continuem reclamant a l'Estat tot el canvi del que han de ser les lleis d'estrangeria, les lleis d'enjuiciament criminal, el codi penal, totalment d'acord. Tot això s'ha de continuar fent, aquesta tasca. I després, si s'ha de reclamar també millores en la llei d'habitatge per part de la Generalitat, també, si s'han de demanar ajudes, tot. I a partir d'aquí també endreçar el tema policial. Tot això nosaltres estem d'acord. Però jo crec que ja estem en unes alçades a l'Ajuntament de Mataró on ja hauríem de tenir molt més clar el tema de les ocupacions i no continuar tinguent aquest debat polític que al final em sembla que ja és una mica estèril.
Alfons, hem parlat una miqueta d'educació. Vull tocar per filar, perquè sí que hem vist molt el tema de robatoris a botigues. També hem vist per altres medis de comunicació el tema de Rocafonda, també el tema d'ocupació allà a Rocafonda. I sempre es tenen a la mira. I crec que la mida a Mataró sempre en la visió de que el tema de robatori és el tema de l'ocupació. Yeah. Què podíem fer o què podíem millorar o què podíem fer perquè això no passés, m'entens el que vull dir? Bueno, primer de tot, crec que és important, almenys des de la política, perquè al final els polítics ens toca fer política, tenir posicionaments clars i sobretot poder donar doncs, a tots els cossos o tècnics dependents del que és l'Ajuntament de Mataró doncs, unes directrius clares, polítiques, perquè després doncs, se sentin una mica més recolzats a l'hora d'actuar. Jo, en aquest sentit, i em sap greu, perquè tampoc no m'agrada tampoc no fer aquest tipus de retrets, però em sembla que políticament, per entendre on som, jo crec que això s'ha de dir, ho van dir en el seu dia, Aquesta actitud que va tenir l'alcalde de Mataró de constantment doncs, esbombar els quatre vents de que Mataró era una ciutat conflictiva, que Mataró no, és una mica és una ciutat que no té doncs, recorregut perquè no hi hagi més delinqüència, enviar aquest missatge jo crec que va ser un error gravíssim. No podem enviar aquest missatge. Nosaltres hem d'enviar un missatge en el qual de confiança, ja dic que aquí és una ciutat, evidentment, on es faran complir les lleis a tothom. És una ciutat que no s'hi val tot, evidentment, i una ciutat que també s'està treballant des dels cossos de la policia doncs, local, així com en coordinació amb els Mossos d'Esquadra, doncs s'està treballant perquè això sigui una realitat. Perquè al final, home, sí que ens podem escudar en el tema de dir no, mira, clar, és que com que estem en la situació del Covid i això ha provocat que no hi hagi turisme a Barcelona i el no haver-hi turisme a Barcelona, tots els que estaven delinquint a Barcelona han vingut a Mataró, bueno, home, quedar-nos amb això jo em sembla que és una lectura una mica fàcil. Jo crec que convé també entendre que potser nosaltres hem de tenir una actitud molt més proactiva amb aquest tipus de delictes. Per tant, jo crec que nosaltres com a polítics hem d'agafar i hem de dir ben clar que tolerància és zero amb qualsevol delicte. O sigui, a mi m'és igual els condicionants de cadascú, un delicte és un delicte. I no, sí, el que no pot ser és que quan aquí es planteja no, ha passat això, ha passat allò, digue-li des d'un robo amb violència amb una persona al carrer o amb un aparador que el trenquen o el destrossen, que després doncs, hàgim de saber doncs, si aquesta persona ve d'aquí, ve d'allà, o li passa això o li passa allò. M'és igual. No, hem de ser absolutament, hem de tallar amb això, perquè si no tallem amb això, Això és com la roda d'un hàmster que cada vegada, o sigui, és una bola que cada vegada es va fent més gran. Això nosaltres, jo crec que com a responsables polítics hem de deixar claríssim que no es pot acceptar això. Llavors, ni es poden acceptar situacions de reincidència. Per això, evidentment, torna a haver-hi tota aquesta reclamació, que sempre hi ha de ser de canvi o actualització del marc legal perquè, evidentment, tots aquests delictes no quedin impunes, però, per l'altra banda, s'ha de començar a saber o entendre si nosaltres amb les eines que tenim a casa, tenim marges de millora, no? I aquí jo crec que potser convindria tenir en compte de dir, home, si, per exemple, ara aquests dies a la zona centre hi ha una sèrie de robatoris amb aparadors i amb botigues, home, doncs potser començar a pensar en reforços ja una mica permanents de cara doncs, a aquestes hores de la nit on s'estan produint aquests robatoris. Ahir, per exemple, vèiem no, aquest vídeo aquí a la botiga de telefonia mòbil a la Riera, on sortien aquests dos nanos de patar un escaparate, un aparador, i a tot el mostrari. Home, em sembla que això, sincerament, a veure, que jo crec que comença a ser hora de parlar, clar, em sembla que la ciutat ja està en un punt, torno a repetir una mica com el discurs de les ocupacions, jo crec que hem de començar a madurar i començar a parlar, clar, jo no crec que aquests nois que sortien ahir amb aquests mòbils, si els veu algú dels cossos de seguretat de la policia local o dels Mossos, a veure si ens entenem, que els deuen tenir més vistos ja que perquè això va així, no ens enganyem, vull dir, no anem fent veure que cada vegada, mira, ha passat això, no, home, no, i això és recurrent,
I el que no pot ser és que nosaltres ara tenim un problema, que no és només de Mataró, és global, amb tots els eixos comercials, i a sobre, amb uns comerciants que estan patint un Covid, i a sobre, que hagin de patir el fet de que cada dos per tres tinguin que estar, doncs, aguantant aquestes situacions de robatoris. Vull dir, no em sembla que això requereix, doncs, que s'haguessin de posar, doncs, una sèrie de reforços permanents en aquestes zones fins que això no canvi. Alfons, parlant d'un... hem de parlar de la brossa. La clàusula d'aprovació és 54,3 milions en 5 anys. Comenta'm una miqueta. A veure, clar, el contracte de la brossa, bueno, com ja sabeu, no? Aquí s'ha anat, doncs això s'ha anat prorrogant. La veritat és que l'operador actual, no? La concessionària de Fomento, vaja, vull dir, em sembla que no calen paraules, per molt que la regidora de la via pública surti dient que, doncs, a Mataró tot està perfecte i no hi ha cap problema. Bueno, em sembla que només falta tenir un ull a la cara, passejar-se per la ciutat i veure la situació en què es troben tantíssimes zones de contenidors que no es recullen i vessen per les aceres, com carrers directament bruts, carrers també deixats. Ja, una cosa és brut, l'altra ja és deixat, com podem veure les escales que hi ha a darrere de l'Ajuntament, on les herbes campen com qui vol. Vull dir, aquí està clar que hi ha una falta de manteniment i, home, és una mica com de sempre, no? Atribuir aquesta situació al Covid exclusivament, home, la veritat, tampoc em sembla de rebut. Quan tots, a veure, diguem que tots vivíem a Mataró abans de la Covid i ja sabíem com estava la nostra ciutat. Llavors, aquí jo crec que per part de l'Ajuntament hi ha hagut una deixació de funcions important, perquè... com tot, buscar sempre l'excusa de que aquí hi ha una concessionària que no està complint i, bueno, escolti, a mi no m'expliqui vostè la seva vida, perquè al final vostè és qui té que vetllar perquè la ciutat estigui neta i estigui endreçada. Bueno, no s'ha produït, evidentment, i ara el que sí que s'està fent és aquest nou contracte en el qual celebrem, doncs, que es pugui ja tirar endavant d'una vegada. Creiem que Mataró ho necessita, però urgentment, de fet, jo crec que un dels grans dèficits que té la ciutat és aquesta falta de funcionament d'aquests serveis essencials, quan tantes vegades, no, volem fer aquests plans estratègics per veure si la ciutat és competitiva comercialment, si la ciutat és competitiva empresarialment, si la ciutat volem que sigui universitària, si la ciutat volem que sigui un reclam del turisme. Tot això està molt bé, però el primer que hem de tenir és la ciutat com Déu mana, perquè és que si no... ja podem anar fent plans i proclames i declaracions d'intencions. Això no serveix de res. Llavors, tenir la ciutat neta, tenir la ciutat endreçada, tenir la ciutat segura. Vull dir, jo crec que això és l'ABC d'un ajuntament. I a dia d'avui és la major crítica que tenim cap a aquest govern municipal. Això no s'està complint. Ara s'està portant aquest contracte de la brossa que, doncs, en el qual val a dir que nosaltres hem entrat moltes al·legacions en aquest plec de clàusules. També val a dir que la majoria han estat, doncs, acceptades, el qual celebrem. I a partir d'aquí, clar, què passarà immediatament d'això? Clar, passarà, doncs, allò que ja ens estan anunciant, que això implicarà una pujada a la taxa de la brossa. Doncs, al final, no, el funcionament del contracte de la brossa es reverteix directament al ciutadà via taxa. Clar, jo és el que... és aquesta gran contradicció que veig de tinguent la ciutat, com estem comentant fins a dia d'avui que la tenim, i trobar-nos ara, doncs, dir-li al ciutadà que té que treure's de la butxaca, no?, la neteja de la ciutat, home, no em sembla molt just, oi que no? Vull dir, em sembla una mica allò de dir, home, potser faci primer vostè els deures i després reclami'm a mi que paguem tot això. Llavors, en aquest sentit, clar, tot això ho fan coincidir amb aquesta pujada de les ordenances fiscals. Jo, sincerament, crec que l'Ajuntament, en aquest cas, ha tingut molt poc respecte per la ciutadania. Aquest govern municipal, directament, fa números i diu, home, ara necessito això, ara necessito... Bueno, ja, doncs potser també abans de fer números, abans de començar a reclamar el tercer, que és el ciutadà i que és el que, d'alguna manera, té que estar patint tota aquesta situació, home, potser que presentem algun tipus de pla de racionalització
no només l'anunciem, sinó que ja el presentem amb mesures concretes, amb mesures permanents, amb mesures ja estructurals. Perquè, clar, si no, aquí dona una mica la idea que, bueno, que tot va sempre a càrrec del mateix, no? I jo em sembla que en aquest cas jo crec que l'Ajuntament ha fallat comunicant, ha fallat explicant i jo crec que ha faltat lideratge de l'alcalde per doncs una mica conjugar tots aquests fets que s'estan produint en aquest context després del Covid i no d'entrada ja carregar tots els matxos al contribuent. Jo crec que en això s'han equivocat molt. Alfons, segons informació que tenim en la ràdio, en una reunió a Beatriz Delgado, m'han comentat que agafem un altre cop el tema de porta a porta del voluminós. Uh-huh. Això és un encert? Mira, jo sé que en molts municipis del Maresme el porta a porta funciona realment i és un sistema que, bueno, realment no... Vaja, els experts diuen que funciona. El problema, clar, hem d'entendre que en una ciutat com Mataró clar, no és tan fàcil. Jo una mica... i aquí sí que faig un descàrrec, no un descàrrec per l'Ajuntament, però sí que vist des de l'àmbit públic, jo crec que nosaltres hem d'exigir l'Ajuntament sempre. Jo crec que el govern municipal el primer que té que fer és exigir-se el 100% ell abans d'exigir un 10% a la ciutadania. Val a dir per això, que jo crec que sí que hi ha un problema de civisme a la ciutat de Mataró, important. Val? I jo crec que, bueno, doncs hi ha molt... Jo crec que avui s'han polaritzat molt les coses. Jo penso que hi ha molta ciutadania que està molt, molt implicada, molt conscienciada, i crec que, ostres, que segurament de fa uns anys cap aquí han millorat els seus estàndards de reciclatge i de neteja moltíssim, i jo veig que hi ha una part de la ciutadania que entre tu i jo em sembla que s'ho passen per l'arco del triunfo, tot això. Vull dir, no... És com si només amb ells. Vull dir, val la pena veure la ciutat, no? Per exemple, si parlem, o el que em deies de voluminosos, o si parlem de la deixalleria. Home, si tens dos deixalleries on puguem anar a fer doncs, tots els abocaments, per 15 anys, 17, tenim que trobar-nos abocaments il·legals constantment a tot el que és Portal de Vallès, Camí dels Contrabandistes, Torrent de les Piques, Riera de Gentona... Això... Ostres, jo crec que aquí hi ha un incivisme. La part, hi ha un incivisme important. Jo crec que, com que sí que hi ha una ordenança municipal al respecte, doncs, aprovada, aquí jo crec que sí que l'Ajuntament tindria que ser molt més dur amb això. Tornem una mica amb la tolerància zero, aquella que potser sí que ve de delictes, que no són potser competència 100% municipal, però aquesta sí, l'ordenança de civisme, o sigui, fer un abocament, llançar la brossa inadequadament, jo crec. Això sí que hauria de ser molt més sancionat. Sé que se'n fan d'aquestes sancions, però potser tornem no, una mica amb el tema de comunicació. Crec que s'hauria de comunicar molt més que això s'està produint, perquè més enllà del que se'ns pugui comunicar nosaltres amb una comissió informativa, penso que això és informació que hauria de tenir doncs, el ciutadà a peu per doncs, ajudar directament a conscienciar-se de que això és una cosa important. Parlem de taxes, d'ordenances... Però hem de parlar de la pujada de l'IBI, també. A l'IBI. Clar, l'IBI... Digues. L'IBI, al final, jo crec que és aquell... Jo em sap que l'IBI estem parlant de més del 50% de la recaptació de les ordenances fiscals prové de l'IBI. Perquè l'IBI, a diferència dels altres impostos, no depèn no? de si estem en un bon o un mal moment econòmic, de si es demanen o no es demanen moltes llicències, de si es volen aixecar o no es volen aixecar moltes obres i això pugui provocar ICIOs, de si es matriculen o si no es matriculen tants cotxes. Clar, l'IBI, aquest és periòdic i aquest és fixe, no? Aquest grava doncs, la propietat de l'habitatge o la propietat de l'habitatge o de qualsevol immoble, vaja. Clar, dona una mica la sensació que quan una persona doncs, està veient que en les previsions aquesta pujada de les ordenances fiscals doncs està justificada per un augment de les despeses arran del Covid, així com una davallada d'ingressos fruit d'aquests IAEs, fruit d'aquests ICIOs o d'impostos de vehicles, clar, un ho intenta compensar amb els IBIs.
perquè sap que és l'única fixa que hi ha. I després també ens explicaran, oh, és que a Mataró ja estàvem en el tram baix de l'IBI i nosaltres encara tenim recorregut per anar-lo pujant. Home, sí, però això no ho veig justificable així. Jo crec que aquí tocava també doncs, esforçar-se una mica més i començar a plantejar primer una racionalització, com us deia abans, abans de començar només ja exigir directament a la propietat doncs, que pagui per l'IBI. Però és que, a més, això té més lectures. Si ens fixem, fa una estona abans estan parlant d'ocupacions. Llavors, quan aquest govern té un discurs, diguem, poc clar respecte a les ocupacions, diguem que ens criminalitza unes o ens criminalitzen a unes altres, però després el recurs que utilitza per pal·liar els efectes d'aquesta Covid directament és la propietat de la vivenda, cobrant IBI als propietaris, home, senyors, aquí potser, clar, no estem siguent del tot sincers amb tot això, perquè al final, home, quin missatge estem enviant aquí? Per això jo crec que cal ser molt curós i cal poder comunicar bé en aquests moments tan complicats, perquè si no, els missatges que estem enviant són absolutament contradictoris. I jo puc entendre doncs, que molts propietaris o molta gent que pugui tenir doncs, un despatx, un petit negoci, o que puguin tenir una botiga, doncs ara mateix se sentin una mica abandonats per aquest govern municipal, per tot el que hem estat parlant, per l'estat dels carrers, per l'estat de la seguretat, per aquesta ambivalència amb alguns temes que no se sap exactament quin és el posicionament, però que després a l'hora de cobrar sí que m'ho cobren tot. I quan més, clar, llavors, aquí està una mica aquest doble discurs que jo crec que hauríem de ser més curosos i, bueno, doncs escolta, si això em pot provocar doncs, que n'hi hagin uns quants meus que s'enfadin, doncs, noi, doncs això és el que hi ha. Però et toca treballar per la ciutat. I la ciutat és la gent que s'esforça dia a dia per tirar-la endavant. Llavors, noi, és aquests els que hem d'estar al seu costat. Alfons, per acabar ja, tres propostes d'equitació de la illa Cancuzate. A veure, aquesta és una proposta que portem on nosaltres parlem no, que es pugui fer doncs, aquest equipament, diguem-li, cultural, però bàsicament li hem anat a dir cultural perquè, evidentment, creiem que ha de tenir, doncs, ha de tenir un ús cultural, però pot tenir-ne d'altres que siguin doncs, compatibles amb la posició d'aquesta illa en el centre de Mataró. A veure, aquí jo crec que hi ha dues coses. Una, jo crec, i aquí no faig una crítica exclusiva en aquest govern municipal, que també, però jo faig una crítica potser més global a la manera de fer política últimament. Jo crec que a les administracions es tendeix últimament a tirar massa de planificació i de planificació estratègica, no? Anem a fer el pla d'impuls al centre, anem a fer el pla estratègic del Tecnocampus, anem a fer el pla 2022... Jo penso que està molt bé, hem de saber on anem, hem de tenir un pla amb tot, no dic que no, però jo crec que falta concretar de vegades moltes coses. Jo penso que la illa de Can Cruzate és un punt d'anexa entre tot el que és l'eix de la plaça Gran amb el que és Ajuntament, Riera, ja podríem seguir, Sant Josep i Treses, bueno, en fi. Però jo crec que és un nexe important. Jo crec, i aquí no és un tema exclusiu de l'Ajuntament i del govern actual, perquè això ja sabem que porta anys i panys, això ja venim des de l'any 2005, que em sembla que hi havia un pla del tema de Can Cruzate. O sigui, jo crec que és un tema de ciutat. Jo penso que és un equipament no resolt per part de la ciutat de Mataró. Jo no vull parlar ni d'ajuntaments ni de governs. És un punt no resolt per aquesta ciutat. Però, clar, és un punt que jo crec que és clau. És clau perquè al final, és com et dic, fa d'anexa amb tots aquests eixos i de manera que jo crec que de vegades, a més de fer una mica amb el que us deia al principi, a més de fer tanta planificació, que es vol fer-la, de vegades, simplement per concretar tot l'esforç municipal en arreglar un equipament com el de Can Cruzate, podem aconseguir no, que el comerç, la cultura... diguem, tot allò que impliqui socialment certa activitat, doncs floreixi al voltant d'un equipament que pugui doncs, tenir uns usos culturals o pugui tenir també
uns usos com el que podria ser el d'una biblioteca, com ja s'havia parlat. Jo penso que això és important, una mica, la proposta que estem posant sobre la taula, podrà agradar menys, però al final el que nosaltres, el missatge que volem llançar és de dir, escolteu, Ajuntament de Mataró, concretem, anem a fer passes concretes. De vegades volem fer masses coses i volem dimensionar tot massa, potser anem a fer petites victòries. I aquesta potser és una petita victòria, però jo crec que té una gran repercussió en la ciutat, perquè això no pot ser. O sigui, com podem dir que nosaltres volem aquesta ciutat que comercialment sigui potent, que turísticament sigui atraient, quan si al final al costat d'un mercat, com pugui ser el mercat de la plaça Gran de Puig i Cadafalch, home, el visitant es gira el cap i veu allà uns urinaris i uns containers. Sí, doncs, sí, penses, potser... I aquí ara ja parlo com a ciutat, eh? Potser som nosaltres els que no ens estem creient massa tot això, no? Llavors, jo crec que és, o sigui, això és un deure d'aquesta ciutat, doncs posar-hi solució. Després n'hi ha altres, eh? Podríem parlar... Després ja en parlaríem també del solar de Can Fàbregas i potser també podríem parlar de tota la zona del front marítim. Vull dir, però bueno, anem a fer les coses a poc a poc, però una mica sin prisa, però sin pausa, eh? Anem a començar per aquí. I potser, sí, home, està molt bé que planifiquem i planifiquem de cara a la Nau Gaudí, al Camí Ral i de cara a la presó i tal. Tot això, evidentment, s'ha de fer. Però concentrem els esforços de veritat en algun punt i fem que això sigui una realitat. Però, clar, això vol dir temps, vol dir esforços i vol dir recursos, eh? I, però, bueno, estem parlant de Mataró. Mataró ha de poder fer això. Jo no ens ho creiem. Alfons, estem acabant ja l'entrevista. N'hi ha moltes coses que encara pendents. Jo te faig una invitació a la setmana que ve per parlar una miqueta al tema de l'escavalgada de Reis, que crec que és important també en l'estructura. Jo sé que estan muntant un protocol, estan treballant aquest protocol que és important també per la ciutat. Així que fins aquí arriba l'entrevista, en fons, molt agraïda, com sempre, i res, una abraçada forta a tots, perquè clar, és difícil fer aquesta connexió així des de casa, però bueno, anem fent tu. Però ja és molt. És el que ens toca. Escolta, bueno, no, i que ho recupereu tots, aviam, creu també, pobres, que ho esteu passant malament, però bueno, mira. Sí, mira, m'acaba d'enviar un missatge amb David. Que està a 38 de febre. Ara mateix. Bueno, sí que... Doncs a veure que ho recupereu ben aviat. Sí, i tant. Una abraçada força, Alfons. De veritat, ha sigut un plaer, com sempre. Vale, moltes gràcies a vosaltres. Adéu.